Així és, Virgínia, el gran protagonista de la nit d'aquesta desfilada que s'ha fet aquí al Museu del Baluard de Palma. I el protagonista és ell, en Custo Dalmau. Hola, què tal? Bona nit. Com ha anat aquesta desfilada? T'has sentit còmode? Ha anat bé? La veritat és que és la mateixa desfilada que vam presentar el mes de setembre a Nova York. El lloc és molt més impressionant el d'aquí que a Nova York. Ha anat tot com havíem previst. Estem contentíssims. La veritat que hi ha hagut molts aplaudiments al final una miqueta de la desfilada. Estàs content de com ha rebut la gent la roba, les teves col·leccions? Sí, la veritat és que sí. Aquesta és una col·lecció molt especial perquè després de 32 anys amb el projecte en el mercat ens havíem marcat en el mes de setembre a Nova York fer un giro cap a la sofisticació i cap a l'equilibri, sobre el refinament. És una col·lecció molt especial perquè estem molt contents de com es va aconseguir el que ens proposàvem. És una col·lecció que s'ha presentat a Nova York, a Puerto Rico i fora del continent americà, aquí a Palma de Mallorca. Això m'estaves comentant ara, que no s'havia vist a cap altre lloc només que en aquests llocs. Vull dir que ens podem sentir una mica privilegiats aquí a Palma, no, avui? Bueno, nosaltres estem molt contents amb Palma. Tenim 2 botigues aquí a la illa, estem planejant obrir-ne més. Des del principi, des de fa 32 anys que estem apostant per la illa. Tenim un mercat que funciona molt bé i per nosaltres això era un tribut a tots els clients que tenim aquí, no? I una miqueta, projectes, coses que estiguis ara mateix pensant i preparant per aquí a res. Què ens pots comentar? Ara estem treballant per la propera col·lecció de la tardor i de l'hivern del 2014-2015 que esperem presentar a Nova York el 9 de febrer. Aquest és el projecte més immediat. I tornar cap aquí, cap a Mallorca, a presentar alguna cosa més? Si fa falta, nosaltres estem encantats amb la illa. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, ets molt amable, de veritat, Custo. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Bon Nadal. I ja ho heu vist, en directe hem pogut tenir a Custo Dalmau, que ha fet aquesta desfilada tan espectacular en aquest Museu del Baluard de Palma, on hi ha participat gairebé unes 200 persones que no s'han volgut perdre aquesta desfilada tan interessant i que ha tingut tant d'èxit.